Sí, jo crec que des de la Diputació de València el que hem volgut és mostrar el nostre recolzament. Jo crec que hi ha diverses formes de mostrar el recolzament. Una forma clara i evident és l'aposta per les inversions. En el cas, per exemple, de Carlet, en escàs any i mig han arribat 859.000 euros per a inversions. Una altra forma és també tractar d'ajudar al màxim a la despesa corrent. En aquest cas ho hem fet junt a la Generalitat Valenciana a través del Fons de Cooperació Municipal, que és una de les demandes que sempre hem fet els alcaldes i alcaldesses i que a més en aquest cas l'alcaldessa es traslladava la importància de fer-ho amb agilitat i que suposarà que arribaran a Carlet al voltant de 320.000 euros més. I per altra banda jo crec que hi ha una tercera forma de mostrar aquest recolzament i és amb la presència. És estar al costat d'aquells i aquelles que treballen dia a dia, que són els que realment coneixen les necessitats dels seus pobles, que donen la cara per el municipalisme i que per tant a mi em mereixen el màxim respecte i el màxim agraïment. Bueno, pues són diverses les peticions que hem fet arribar des que estic en l'alcaldia, no? Des d'aquest equip de govern, però la veritat és que avui hem incidit en les que més ens sorgeixen, com és acabar la relació de llocs de treball. És una reivindicació històrica dels sindicats, que nosaltres ens vam trobar així la relació de llocs de treball acabada en moltíssimes al·legacions per resoldre. La va fer la Universitat d'Alacant, però ara tenim això pendent damunt de la taula i no tenim recursos humans i tècnics per a poder-ho resoldre. Per altra banda, altres coses que els hem demanat és ajuda per a l'edifici de l'estació, que és un bé d'interès cultural, és BIC, és l'edifici modernista que va cedir la Conselleria a l'Ajuntament i que en aquests moments també ens vindria a bé una xicoteta ajuda. Això s'uneix també una altra de les peticions que li he fet, que és que ens ajude perquè l'Ajuntament ens hem plantejat ja seriosament comprar l'antic trinquet. El trinquet que és privat, volem recuperar-lo.